Els consumidors ho tenen clar. La benzina... Está por las nubes. Sí, sí. Es un vale, timo. Más, ¿no? Son todos impuestos, sí. Y es un timo. Siempre caro. Siempre caro. Vale. I tenen part de raó. De fet, segons l'indicador avançat publicat avui per l'Institut Nacional d'Estadística, la pujada dels preus dels carburants han propiciat una variació anual de l'IPC en un 1,6% més durant el mes d'agost. Al mateix temps, ha fet elevar la taxa mensual un 0,2% respecte a juliol, una tendència que confirmen també els professionals. Un poco más barata y ha subido unos 4 o 5 céntimos durante el año, hasta este precio ahora. A Balears, per cert, trobam la benzina més cara d'Espanya en aquest final d'agost, segons dades del Ministeri d'Energia, amb preus entorn als 1,3 euros per litre, prop de 30 cèntims més que a Burgos o La Rioja, les dues zones més barates. Balears sempre un poco más cara, sí, cuando voy a Península siempre uno mucho mejor, ¿sabes? No nos queda otra más que pagarlo. Porque si no tenemos que ir caminando y caminando no podemos ir a ningún lado, compañero. Avui, per exemple, hem trobat aquests preus.